I ara, doncs, parlarem de política. No, de política no, que és molt avorrit. Parlem d'invencibles. D'acord, doncs parlem d'invencibles. I de què consistirà això? Doncs mira, molt fàcil. Invencibles és un nou programa de Televisió de Cardedeu, que consisteix en nens i nenes de 7 a 12 anys que estan repartits en dos equips, els blaus i els vermells. Cada equip està composat per 3 membres. I en què consistirà el premi? Doncs qui guanyi l'invencible es pot emportar un pastís de llaminadures i qui no, doncs s'emportarà una bossa de llaminadures. Com mola! I què han de fer per venir a concursar? Doncs mira, molt fàcil, han d'entrar a rtbc.cat/invencibles, omplir el formulari que trobaran a la pàgina web i ja està. Doncs us hi esperem a tots i a totes a Invencibles. Doncs ara vaig a cantar una cançó. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me.